Hola, i jo sóc Snow. Avui som 25 de novembre de 2025. Estava malalt i no podia anar al gimnàs, però he notat a la cama dreta millora. No sé per què he notat una millora petita a la cama dreta. Després he acabat The Witcher i està bé, està bé, està, està bé. Geralt és el que hi ha, però el pont diu let's go, jo què sé. No, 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 és una altra cosa. Però està bé. La sèrie està bé i la maga és un altre cop. És 5 o 6 de 10. Està bé. Un altre cop? Pues no, però està bé la sèrie. T'ho recomano? Pues vale. Dos? No. No. Sorry. Està bé. Està, està bé. M'he oblidat una cosa, però ja sortirà. Ah, sí. He acabat Fallout 3. Tot. Un edifici dolent, com es diu? O negregros. He carregat tot. Tot. Està bé. Està bé. El dijous faré hots, però volia preguntar, voleu Fallout New Vegas o no? Perquè Fallout 3 fora de stream i Fallout New Vegas també o en directe? O tu decideixes. Hots? El dijous o Fallout New Vegas? Adeu, que vagi bé i un Hots o un Fallout New Vegas. Tu decideixes. Adeu.